I ara us volem ensenyar una festa de final de curs una mica diferent. L'han fet els alumnes i els pares del CEIP La Roda de Terrassa. Els diners que han recollit serviran per una bona causa. Us ho expliquem. Sabeu qui és Momo? Segurament molts de vosaltres coneixeu aquesta novel·la de Mijael Ende, però potser no l'heu vista mai dalt d'un escenari. Som al Teatre Alegria de Terrassa, on ahir es va representar la història d'aquesta nena tan especial. És la manera com els alumnes de sisè del CEIP La Roda han dit adéu al seu últim curs al centre. Capità, allà baix es veu una illa de vidre. L'any que ve se'n van a l'institut i això bé mereix una bona celebració. Pares i alumnes s'han unit per fer aquesta obra de teatre, on no ha faltat de res. Ells mateixos s'han fet el vestuari i el decorat, per exemple. Han estat 7 mesos d'assajos, però ha valgut la pena, perquè el teatre s'ha omplert completament. I els diners que s'han recollit serviran per comprar aliments per als veïns de Terrassa que més ho necessitin.